La consellera de Presidència, Meritxell Budó, va visitar Prats de Lluçanès per presentar el nou Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, el PUOSC, per inversió local durant el període 2020-2024. La Generalitat de Catalunya ha destinat 36 milions d'euros per fer front a les inversions que han de fer els municipis de Catalunya Central, especialment els més petits. Prats de Lluçanès ha pogut accedir a 370.000 euros a través del PUOSC, uns diners que serviran per rehabilitar l'edifici de l'antic Teatre Orient. Ha volgut apostar, doncs, per fer una discriminació positiva cap a aquells municipis més petits per garantir-los la capacitat inversora, per garantir, doncs, que podran dur a terme tots aquells projectes, perquè la capacitat inversora dels ajuntaments petits, tothom sap, doncs, que amb recursos propis és molt més difícil de poder afrontar aquests reptes i, per tant, aquest suport addicional des d'aquest PUOS crec que també ens permetrà, doncs, equilibrar aquesta realitat territorial i, per tant, garantir l'equitat entre els ciutadans i ciutadanes del nostre país, visquin on visquin i sigui quin sigui el tamany del seu municipi. Budó va insistir que aquestes inversions són necessàries pel progrés de tots els pobles i va agrair la bona rebuda que ha tingut arreu del territori. I us he de dir, doncs, que la gent, els municipis, han rebut, doncs, amb satisfacció aquesta eina, aquesta resolució, amb il·lusió, amb ganes de començar a fer realitat aquests projectes que ens han de permetre transformar els nostres municipis. La Generalitat destinarà un total de 250 milions d'euros, dels quals 2 milions i mig aniran al Moianès i gairebé 12 a Osona.